punt de començar la segona meitat, així que seguirem amb la nostra narració en directe a través de Ràdio Molins de Rei i a través de www.viumolinsderrei.com. Falten breus instants perquè torni el partit a posar-se en joc. Recordem el marcador: Club Esportiu Molins de Rei 12, Tortosa 7. Torna a estar la Carla amb nosaltres, la que ens comenta doncs, els tecnicismes, es podrien dir, l'aspecte més tècnics, quan comença en aquests moments la segona part. Ataca el Club Esportiu Molins de Rei, ara a la porteria de la part esquerra del poliesportiu municipal, quan ens estem aquí fent una miqueta un enrenou amb els cables, però bé, em sembla que ja ho hem solucionat, si se'ns segueix escoltant perfecte. Ara sí, problemes tècnics. És que les cabines de transmissió del poliesportiu municipal doncs podríem dir que són inexistents. Així és. Estem a la graderia. Contraataca el Tortosa. S'aturen, però no. Jugada llarga. No han connectat la passada, la seva pivot amb l'extrem esquerra. Així que pilota un altre cop pel Molins de Rei. Quan ara mateix és la curiositat del directe, és per posar una càmera el que està passant aquí. El gran Roger Tosset agafant-me literalment els auriculars del cap i posant-li a la Carla. Han fet un canvi. Han fet un canvi així pim-pam. Adrià Casaín, ara si ens escoltes... T'escolto perfectament, José. Tens al costat escalfant a la Inés Solana? La tinc aquí. Doncs La intento parar a fer un parell de preguntes. No sé, un parell de preguntes no, només una. Digue-li, com veu el partit? Ja està. Ja està, res més, perquè està escalfant i tampoc la volem molestar. Sí, la tinc aquí. Inés, com veus el partit per Ràdio Molins? Bueno, complicat. Encara s'ha de lluitar molt. Encara falta molt, no? Vale. Falta molt. Merci. Doncs ja està, només això. Simplement una pregunta perquè no volem destorbar. Sí, la tenim calentant i tampoc ens posarem ara pesats. Exactament. Una transmissió feta, Adrià, mai t'oblidis també per viumolinsderrei.com en streaming, en vídeo i àudio. Ara el penal a favor del Tortosa, una jugada força dubtosa. Molt rigorós, això. Molt rigorós, ho ha xiulat Adrià, el col·legiat, doncs mirant amb... Bueno, sí, jo crec que és penal, però tampoc gaire segur de si mateix. Jo també estic d'acord, no crec que fos penal. Atenció, l'ha parat. Gran parada de Cruz, amb el peu dret, Felina Cruz. Partidàs. Comencem aquí la porra, a veure, David Guerrero, per tu, la millor del partit, Cruz o Itxaso? Jo em quedo amb Itxaso. Tu, Adrià? Cruz. Carla? A mi m'agrada molt l'Itxaso, però crec que em quedo amb la Cruz, també. Jo també Cruz, així que 3-1. Ara pilota al pal del Molins de Rei i el refús que l'ha agafat Laia Bermúdez des de la part dreta de l'atac molinenc i després aturada de la portera del Tortosa, que ja ataca part central de l'atac. Ràpidament intentaven contraatac la pivot, no ho fan. Pilota molt llarga de cap a cap, atenció, gol de l'any! Quin gol de Cruz! La millor del partit, ho dic jo, que acaba de fer un gol de porteria. Jo no ho havia vist gairebé mai això en l'handbol, però el xitxarro que acaba de fer Cruz, la portera molinenca, després de robar una pilota, acaba de llançar directament en porteria, perquè la portera del Tortosa estava avançada, fent el 13-7 a l'electrònic. I el poliesportiu ha estat a punt d'explotar quan la pilota ha entrat a la porteria, Home, és que ha estat increïble, Adrià? Jo això ho havia vist al futbol sala, però l'handbol no ho recordo mai. Ai, mare meva. Bueno, la Cruz he de dir que també és una especialista, en aquests llançaments. Sí. És una... Potser no l'hem vist gaire aquí, no he tingut l'opció, però sí que les fa, sí. Doncs una de les jugadores més importants avui del Club Esportiu Molins de Rei, però això és un treball en equip, per això ataquen les seves companyes. Ara crec que ha xiulat penal a favor del Molins. No, falta. Tir lliure. La té Aurora per Clara Márquez un altre cop recollint des de l'extrem per Aurora, que està distribuint molt bé el joc per Itxaso per Aurora comença a introduir-se en l'atac per l'extrem dreta, que llença i aturada de la portera del Tortosa. No ha tingut sort Clara Márquez, que està jugant uns minutets aquesta segona part. Se'n va amb cara de decepció cap a la banqueta, Adrià? Amb cara de decepció i entra una altra companya. Canvis constants, Vicent Rabassa, que porta una pila d'anys entrenant el sènior femení d'handbol del Club Esportiu Molins de Rei, que avui es juga el ser o no ser a la final de la Lliga Catalana i el ser o no ser a les fases d'ascens
la divisió de plata, gran contraatac, després l'està sola, Itxaso davant la portera, gol d'Itxaso! S'està gravant gol de lateral, ho extrema de Molins de Rei, que fa el 14-7 en el marcador quan passen 4 minuts i mig de l'inici de la segona part. Itxaso, un altre dels pilars de l'equip molinenc. No sé si és un bon moment ara, David Guerrero, perquè ens donis un dels teus consells. No és bon moment perquè acaba de xiular falta. Sí que és un bon moment, David. És que veig que portes un micròfon molt xulo, amb un cubilet que posa Viu Molins, els micròfons de Ràdio Molins de Rei, i aquest cubilet és fet per Art Gràfic. Aquesta botiga on ens fan feines de copisteria, impremta, rotulació, tenen també regals de noces, tenen de tot. Això, al carrer Rafael Casanova 64 de Molins de Rei. Rafael Casanova 64, Art Gràfic. Visca Art Gràfic, i ara gran jugada del Tortosa, que acaba de fer el 14-8 a l'Electrònic, doncs en una jugada, una canonada des de força lluny, en la qual Cruz ha anat molt ajustada al pal dret, receta la pilota, ha fet el 14-8 a l'Electrònic. En tot cas, diferència de 6 a favor del Molins. Esperem no patir. Juga Aurora pel centre de l'atac. Aurora per Sandra Baño. Sandra intenta connectar amb la pivot. Gol de la pivot molinenca de Sandra González. Sandra Baño per Sandra González. Les dues Sandres a l'atac molinenc. 15-8 en l'Electrònic. El partit que pinta molt bé pels interessos molinencs. La força verda. Ataca ara el Tortosa per la part interior de l'atac. Gran recuperació de la que acabava de marcar de Sandra González, que ja llença el contraatac. S'ho mira, juga per la seva companya, per Sandra Baño. Sandra Baño per l'extrema esquerra, un altre cop Sandra Baño per Sandra González, que s'anima. Gran defensa ara del Tortosa. A veure, Carla, això, quan ataca la Sandra contra les pivots del Tortosa, sembla que siguin dues com la Sandra, Sí. Són molt corpulentes. Sí, però no en fem cas, que la Sandra és molta Sandra. Perquè té molta agilitat i sobretot perquè té molt de valor, és a dir, per molt que siguin molt més grans que ella, no s'espanta, ni molt menys. No, i és molt persistent i bueno, és una habilitat molt... Bueno, que per una jugadora... Té molt de sang, és una jugadora de sang i una jugadora molt àgil. Ha llançat Itxaso, que ha buscat la jugada individual, l'aturada a la portera del Tortosa, la Paula Estorac, quan ara, atenció a la canonada de Noel Uriarte, que ha anat directe al pal, quan acaba d'entrar Inés Solana a la pista. Adrià Casaín, com la rebuda al Poliesportiu Municipal? Alguns aplaudiments, sobretot des de la banqueta, les seves companyes l'han aplaudit i saben que és un moment mític, no? I tant, perquè és l'eterna capitana, recordem, Premi Esports de Ràdio Molins de Rei en l'any 2011, i que ara mateix juga precisament ella per l'atac, combinant de manera perfecta per Sandra Baño, d'esquerra lateral, que ha entrat i ha fet una gran gardela que ha entrat per l'escaire dret per fer el 16-8 en l'Electrònic del Poliesportiu Municipal. És possible que sigui la màxima diferència, José, si m'ho pots confirmar? Doncs a veure, són... Sí, el doble. Sí que ho és. David Guerrero, a les estadístiques, diu que sí, ho confirma. Ara Cruz fent un altre dels seus llançaments de contraatac llarg, que no ha pogut rebre l'atac molinenc, s'atura el joc, atac en estàtic, allò que ens costa, que li costa al Club Esportiu Molins de Rei de fer, però que també s'ha de fer per aconseguir arribar a la final de la Lliga Catalana d'handbol femení. En aquest top 4, per segon any consecutiu de Molins de Rei, ara rara garrafal de Sandra Bermúdez, que no ha pogut fer la bona passada cap a l'extrem dret, ataca de nou el Tortosa. El partit que per moments sembla que s'atura, no hi ha gols ni per una banda ni per l'altra, i això afavoreix el Molins, que va amb la seva màxima diferència del partit. David Guerrero, no sé si val la pena recordar per on ens poden contactar els oients i per on ens poden veure. Ho estem explicant a través de viumolinsderri.com i poden... Ara, atenció un moment, gol del Tortosa, acaba de trencar aquesta màxima diferència, 16-9 en l'Electrònic, gol de Jessica Bartomeu, un dels pilars en atac del Tortosa. Deies, David? No, que els comentaris es poden fer arribar a través de twitter.com/viumolinsderrei i twitter.com/radiomolinsderrei i a través dels Facebooks corresponents, tant de Viumolins com de la ràdio. Ja sabeu, els mitjans de proximitat amb l'esport local. Ataca el Club Esportiu Molins de Rei. La té Aurora per centre de l'atac, li han xiulat, ara crec que passes, contraatac del Tortosa, circulen molt bé, atenció, quina defensa d'Inés Solana que ha tallat el contraatac. Increïble. Es nota la veterania, Carla? Sí, i el que et deia abans, que baixem molt ràpid també a defensa.
i anima les jugadores. Inés Solana, no sé, com la veus tu de prop, Adrià, realment? Sí, digue'm. És una mica, doncs allò, un segon entrenador, en el camp. Sí, atenció. Ha xiulat d'exclusió. El Molins, que jugarà 2 minuts amb una jugadora de menys. Ha estat exclosa del partit Sandra Baño. Et deia, José, és d'aquelles jugadores que tant fora com dins és com un segon entrenador, exacte, sí. És com Puyol, exacte, en el Barça. Puyol en el Barça, Andreu Margarita en el Molins de Rei de futbol, gol del Tortosa, gol, s'apropen les del Tortosa, gol d'Aida Rieres, que encara no s'havia estrenat en el que portem de partit i fa el 16-10 en l'electrònic, quan passen 9 minuts de la segona part, minut 9, amb 40 segons, ataca el Molins pel centre. Sembla com si s'haguessin relaxat una mica, no? Jo crec que aquí, en aquesta jugada, no sé si estarà la Carla d'acord amb mi, s'ha notat molt que eren una dona, una jugadora menys. Sí. Bueno, les noies del Tortosa han entrat directes i el no haver-hi oposició... Exacte, s'ha notat que eren menys en la defensa. Ara a veure, esperem que no es noti l'atac. Juga Itxaso des de la banda dreta, aturada de la portera del Tortosa, que està fent una molt bona segona part, la Paula Storac, perquè també té molt a dir, és un gran equip el Tortosa, ningú va dir que sigui fàcil, però Cruz acaba d'aturar, Inés Solana llença el contraatac, busca una companya, gran passada en profunditat, gol! Gol de Laia Bermúdez, marca de la casa, agafa la pilota Inés Solana des del seu camp, amb el cap ben alt, busca la passada de la companya que estava desmarcada, que en aquell cas era la Sandra, que amb la rosca per la part dreta de l'atac aconsegueix el gol per fer el 17-10 en l'electrònic. Gol important aquest, Gol importantíssim, perquè com deia el David, està un moment una mica un pèl dolent, i si realment ha marcat aquesta jugada s'haguessin posat amb un parcial de 0-3 el Tortosa, i una líder com ja hem dit, Inés Solana, fent aquest 17-10. Per cert, Adrià, mentre s'ataca el Tortosa, no sé si pots veure la web que anuncia la roba d'escalfament del Club Esportiu Molins de Rei. La roba d'escalfament Molins de Rei, ara t'ho busco. Ara m'ho busques, però acaba de fer un golaç increïble. Esquella l'ha rebut en un dels contraatacs, demana suport al públic i ha estat Laia Bermúdez la que ha rebut i ara somriu. Molt difícil aquest gol, ha estat com un aliup de bàsquet, però... Exacte, igual, és un bon aliup, però en handbol, espectacle, Molins de Rei. Adrià, no sé si ho veus això ja. No t'ho sé dir, digue-m'ho tu, José. Doncs t'ho dic jo, solobalomano.es, un dels nostres patrocinadors, per això volia que ho deies. Atenció, Cruz, ràpid per Inés Solana, que busca combinar amb el centre de l'atac, però l'atac s'atura, ja que ara la defensa del Tortosa ha estat molt àgil, molt ben feta, i haurà d'atacar el Club Esportiu Molins de Rei en atac. La té Aurora busca la part esquerra per Inés Solana, un altre cop per Aurora cap a la part dreta, Itxaso que la veiem un altre cop en el lateral, té la pilota, busca la combinació totalment sola, gol de Laia Bermúdez des de l'extrem dret per sota de les cames de la portera del Tortosa per tornar a deixar les coses clares i aconseguir la màxima diferència del que portem de partit. Club Esportiu Molins de Rei 19, Tortosa 10, David Guerrero, un conseller. Es veu que aquestes noies estan ben entrenades, Potser per intentar igualar-les podem anar a one-to-one als entrenadors personals, perquè ens posen un entrenador només per nosaltres. És a dir, no tenim excusa, Un entrenador per nosaltres, entrenadors personals comptats. A one-to-one al Passeig de la Pau, número 10. Doncs aquestes noies estan molt ben entrenades. Potser tenen suport de one-to-one. I d'Isa Rabassa, la mítica entrenadora, també, Adrià, que no sé què diu ara des de la banqueta. No entén capitat l'àrbitre. No entén capitat l'àrbitre, no? Adrià, tu què veus? Què diu Isa Rabassa? Li està comentant això a l'àrbitre, que no estava gaire d'acord amb la seva decisió. Bé, esperem que els àrbitres, de moment no ens podem queixar. No ens podem queixar, exacte. No ens podem queixar perquè no, jo crec que les del Tortosa tampoc, A veure, evidentment es cometen errades perquè l'àrbitre és complicat i més en aquests partits amb tanta tensió, però jo crec que els àrbitres de moment poc decisius. El que sí que està sent decisiu és la defensa del Molins. Ara veiem que tornen a jugar ja en plenes condicions, amb 6 jugadores. Aturada de Cruz, contraatac, Itxaso per Inés. Atenció, Inés, que ataca la porteria. Gol! Marca Inés Solana i vibra el poliesportiu municipal Adrià Casarín. Moment mític era quan entrava i quan marca encara més, màxima diferència un altre cop, 20-10. David Guerrero, ens agrada aquell moment que marqui la Inés. Màxima diferència, 10 gols, falta un quart d'hora de partit.
ho veuen de cara ja les jugadores? Doncs ho veien de cara, ho veien també de cara. Ara es queixa... Ui, quina mala llet, si ens permet l'expressió que diu la jugadora número 11 del Tortosa, Adrià. No he pogut entendre el que ha dit, José. Però la Jessica Bartomeu feia una cara força estranya. Torna a robar Itxaso, continua la passada. La torna a rebre Inés Solana, que se li ha quedat una micota enrere la pilota. Intentava tornar a connectar amb Itxaso, però no ha pogut. Ràpida la defensa, que el Tortosa també contraataca. No, sembla que s'aturen, atac estàtic. 20-10 al Poliesportiu Municipal. Tindrem el Club Esportiu Molins de Rei demà a la final de la Lliga Catalana. Tindrem el Club Esportiu Molins de Rei jugant les fases d'ascens per aconseguir estar de nou a la categoria de plata de l'handbol estatal en aquesta temporada 2011-2012. Dèiem al principi de la transmissió que l'any passat van haver de renunciar a aquesta categoria per motius econòmics quan fa un bon gol Cinta Gisbert del Tortosa. Dèiem que l'any passat es va cometre una injustícia amb aquest equip perquè per motius econòmics van haver de renunciar a jugar a la categoria de plata de l'handbol estatal i aquest any és la seva segona oportunitat. 20-11 en l'electrònic, juga el Molins de Rei per la part del centre de l'atac. Pilota per l'extrem que busca l'1 contra 1. Gran jugada ara de Laia Bermúdez que ha anat al pal. Torna el Molins a atacar. Part central de l'atac. Gran finta ara que ha xiulat falta i es queixava a Sandra González que després de la seva meravellosa finta 1, 2, 3 amb els peus doncs li han xiulat falta i el gol doncs no pujarà l'electrònic del Poliesportiu Municipal de Molins de Rei. Itxaso Ibáñez. Passada, ara li ha donat una pedrada a Inés Solana que no ha pogut fer-hi res. Gran defensa tallant el contraatac de Sandra Baño. Itxaso en el centre de l'atac. Ai! Gairebé marca Gemma Rebolà. Primers minuts per la Rebolà, per la Gemma. El Poliesportiu Municipal de Molins de Rei quan mou la banqueta també i s'arrabassa, no, Adrià? I així mou la banqueta i això pinta molt bé. Queden 15 minuts, hem arribat ja a l'Equador d'aquesta segona part, diferència de 9 punts quan llançaran un penal, però el que vull comentar, Inés Solana comentava abans fa uns moments aquí pels micròfons, gol d'Itxaso, un altre cop, Adrià, perdó, gol d'Itxaso. Exacte, 21-11, seguim. I això que et deia, que Inés Solana ens deia abans als micròfons que encara faltava un munt, que estava encara molt complicat, que encara faltava molt, però és que això pinta molt bé, cada cop estem més a prop, minut 16 ja, i cada cop estem més convençuts que demà estarem a la final. És la filosofia de Pep Guardiola, però jo diria que no és la filosofia de Pep, perquè qui s'arrabassa entrena, i Inés Solana juguen molt abans de que Pep arribés al Barça, i la filosofia és la mateixa, així que a veure qui es copia d'aquí. Llença el contraatac, Cruz. Ai, massa llarga ara la pilota. També es nota, Carla, ara que minut 16 de la segona part el to físic de les jugadores comença a baixar. Sí, ara ja falta una miqueta de precisió i això ho hauríem de suplir, doncs, potser no arriscar tant. Bé. Però bueno, està ben provat perquè el marcador no és que sigui ajustat, és ampli. Està molt bé, i s'ha de provar. De defensa clau, només ha rebut 11 gols, Cruz. Tant pel treball de les seves companyes com per la seva actuació individual. De fet, el Molins és l'equip d'aquesta categoria que menys gols ha rebut. Així és, per davant del Granollers, quan ara acaba de trepitjar, després d'un gran contraatac, la línia de l'àrea Sandra González i el seu gol no pujarà a l'electrònic del Poliesportiu Municipal Molins de Rei. David Guerrero. Sí, perquè veig que les jugadores del Molins van molt ben equipades, segurament s'han anat a equipar al Twinner. Exacte. Han anat a Twinner, on tenen samarretes, sabatilles, sempre tenen de tot al carrer Rafael Casanova, número 16, allà al carrer de baix, Twinner, ben a prop de la plaça de la Creu. Twinner Molins, Àngel Esports, em comentava l'Àngel l'altre dia que li havien de canviar el nom al Poliesportiu Municipal perquè ell sempre col·labora amb l'esport de Molins de Rei. No sé si estaria bé que es digui Poliesportiu Twinner Àngel Esports. És una cosa que podríem estudiar. A tu t'agrada el nom, Adrià? M'agrada, però això ja és qüestió de calés, tot. És qüestió de calés. Calés que fan possible aquesta retransmissió, també. Exacte. Es queixava Itxaso d'una decisió polèmica de l'àrbitre que li ha donat la possessió de la pilota al Tortosa. 10 amunt, queden poc més de 2 minuts. El Molins de Rei està gairebé a la final de la Lliga Catalana d'handbol femení. Ataca el Tortosa per la part esquerra, combina amb la seva pivot. Gran defensa ara de l'avançada del Molins, de la Sandra González. Atac en estàtic ara del Tortosa, ho tenen molt complicat, la cosa està gairebé feta, però segueixen lluitant, cosa que parla de que també estem parlant d'un equip amb molt bons conceptes esportius.
no hi ha hagut ni un mal ambient, no hi ha hagut ni un mal gest, simplement han intentat superar el Club Esportiu Molins de Rei, però per elles no ha estat possible avui. Pichasso té la pilota, s'ha de contemporitzar, ara s'ha de, Carla, potser anar en compte doncs també del temps del partit, saber quan s'ha de contraatacar, saber quan s'ha de tenir una miqueta de pausa, no? Sí, és el que et deia abans, que hem de tenir una miqueta de cap perquè les forces comencen a fallar i hem de ser més precisos. La Sandra González acaba d'anotar un altre gol, màxima diferència de 11, això comença a ser ja, doncs, David, una pallissa similar a la del Granollers abans contra la Roca, Sí, però les noies del Tortosa ho porten millor que les de la Roca. Sí. Bé, és que estem parlant, doncs, ara perquè la gent entengui, això és la segona B, el que seria la segona B en futbol, però en vol femení, el nivell és molt alt, i les jugadores, doncs, tenen un cert nivell. M'encanten els teus símils futbolístics, José, constantment. És que la gent, vale, estarà mal que ho digui, no? Però perquè la gent que està a casa ens escolti, entengui millor el que fem, doncs hem d'aplicar aquests símils. Estic amb tu. Si fos per mi, el futbol no li donaria ni bola, ja t'ho dic. Bueno, a veure, pel WhatsApp, va, donem una mica de bola, què fa el Molins? Sí, com ja sabeu tots, jo estic aquí al poliesportiu, però una petita part de mi també està al Municipal Joc Rec i hi ha males notícies. Estem perdent 1-2 en un partit on s'ha de guanyar sí o sí per si es vol promocionar, però encara queda tota la segona part. Bé, minut i 9 aquí al poliesportiu municipal, esperem que els homes de Joan Garcia també està jugant. L'Atlètic Ingresa començava, si no m'equivoco, a 7:45, a veure si tenim notícies de l'Atlètic Ingresa també. Adrià, no sé si això serà possible, però bé, Ara em busco la vida. Jo t'ho deixo por ahí i a veure si ho pots fer. Ataca el Molins per la part dreta de l'atac, gran aturada ara de la portera del Tortosa. David, està el partit una mica mort, Sí, ara ja sí. També les noies del Tortosa doncs, ja ho comencen a veure difícil i el que dèiem abans, el to físic és diferent, quan ara porten ja 50 minuts de partit que al principi. Ara atac frustrat del Club Esportiu Molins de Rei, contraataca ràpidament el Tortosa, gran jugada per la seva pivot defensada per Inés Solana, la qual acaben de xiular penal sí, perquè estava trepitjant, però exclusió jo no ho veia gens clar, no? No l'he tocat. Jo des d'aquí ho he vist perfecte. Adrià, d'acord, no la tocava? Estic amb el mòbil amb el tema WhatsApp, José, perdona'm, però no puc estar tot. Hem de tenir ulls per tot, Bueno, en tot cas, penal. L'encarregada serà Judit Toro contra Cruz. Judit Toro llença gol. Molt segura Judit Toro, ara enganyant Cruz, que pensava que aniria cap al seu costat dret i ha anat cap a l'esquerra. Minut 20 amb 45 segons del partit. Ara el Tortosa defensant amb doble mixta. Doble mixta, això significa 2 jugadores avançades i 4 a la línia de 100 metres. Sí, per intentar neutralitzar aquestes dues jugadores i que, bueno, en línia de 6, defensar la resta. Adrià Casaín, com veus aquesta defensa? Aquesta defensa mixta que estem comentant, bueno, bastant fiable, la veig, la veritat. Bé, anem a veure com l'ataca el Club Esportiu Molins de Rei per la part dreta de l'atac, per la central, després la passada i el gol de Gemma Rabolat, primer gol del partit per la Gemma. Pilota que ha anat per l'escaire de la porteria del Tortosa i el bombo que sona perquè gairebé la final de la Lliga Catalana està aquí, serà demà a partir de 3:15 en directe per viumolinsderrei.com i Ràdio Molins de Rei. Ataca el Tortosa, Adrià, no sé com ho veus. Ho veig molt bé, cada cop ho veiem millor, cada cop que passen els minuts creix una mica la renda, la diferència, estem ja 23 a 12 i això pinta molt i molt bé. Carla, també tu em sembla que ho veus doncs, com tothom, no? Sí, estic d'acord. Per cert, tu que jugaves fa poc al Club Esportiu Molins de Rei, quan acaba de donar una canonada al pal la Laia Peraldés del Molins, el contraatac del Tortosa que aconsegueix transformar mitjançant Jennifer Cornejo. Crec que és el tercer gol de la Jennifer, una jugadora que està fent doncs, un bon partit també per part del Tortosa. Et comentava, Carla, tots juguem, Natàlia Jaume, una pancarta que hi ha penjada allà a paret del poliesportiu. A què pot fer referència això? És per donar ànims a la Natàlia, que és una jugadora que juga amb nosaltres i està lesionada. Bueno, jo em dic nosaltres perquè em sento... Et sents part de l'equip. Em sento de l'equip, sí. I mira el teu equip, Carla, que acaba de fer el 24-13 en el marcador, mitjançant la jugadora número 3, si no m'equivoco, Jennifer Navarro. Sí, i perdona, José, hem tingut canvi a la porteria, la que per molts estava sent la millor del partit, Cruz, ha estat substituïda ja per Sílvia Zambrana, sí. Exacte. Que també és una portera doncs, de molta qualitat
Recordem que el Club Esportiu Molins de Rei té 3 porteres de molta qualitat, avui una falla, que és la Marta Bermejo, una jugadora que ve de les categories inferiors del club, i el que comentàvem, Carla, en Jaume pot ser en Jaume del Poli? Sí, el Jaume. El que ens ha vist créixer tota la vida. Tota la vida, i és una persona, mira, des d'aquí ja doncs faig la menció, encara que no sigui patrocinador, en Jaume, el conserge del Poli, perquè ens ha ajudat a fer tota l'estructura tècnica perquè puguem fer la retransmissió en directe per la ràdio i per que no és poca. Que no és poca, ens ha ajudat ell perquè s'estima les noies de l'handbol, perquè s'estima aquest esport, perquè els mitjans de proximitat han d'estar amb l'esport local i perquè el Club Esportiu Molins de Rei és un dels millors equips de Catalunya d'handbol femení. El que estan demostrant també les jugadores del Molins és que de tant en quant van a dinar al Queen Lara, Ah, sí? Això per què? Estan demostrant que estan fortes, que dinen bé, i que per tant doncs, van de tant en quant allà al carrer Carril, número 45, al costat de l'estació, on tenen menús a 8,50 i vull dir, es dina de conya, al Queen Lara. Doncs a veure si Chaso, que ara ha de llançar una pena màxima, va anar a dinar, ha anat a dinar. Efectivament, avui al Queen Lara s'ha menjat uns macarrons, 4 formatges que estaven de conya i ha aconseguit fer el 25-13, pel que sumem ja 12 gols de diferència quan queden poc menys de 7 minuts per arribar al final del partit. La cosa es pinta molt bé. Esperem que el Tortosa no reaccioni. Ho intenta per la part central del seu AK. Combinen per la lateral dreta, que s'estanca una miqueta. Gran defensa del Molins amb aquesta jugadora avançada. Ara queda lliure a l'extrem. Golaç de Cinta Gisbert per l'extrem esquerra. Llàstima perquè estàvem defensant molt bé i al final no hem aconseguit aturar-la. S'ha quedat lliure a l'extrem, que ha fet un llançament amb rosca en el qual era totalment imparable. Jo crec que aquí doncs, hi havia Saric, el porter del Barça, i tampoc se l'aturava. Jugada pel Club Esportiu Molins de Rei, que reacciona i respon a aquell gran gol amb un altre gol des de l'extrem dret també, però des de l'altre costat del camp, d'Alessandra González. Adrià, sí. Els extrems estan fent un gran partit, Partits d'extrems, també el contraatac sobretot cal destacar-ho, i et volia comentar una cosa, José, que tots estem convençuts que estarem a la final, això és així. Queden ja poc més de 5 minuts, la diferència ja és d'11 punts. Ara gol del Tortosa, un moment, Adrià, gol de Jennifer Cornejo, digues. Però és que l'entrenadora Issa Rabassa segueix demanant una tensió brutal. Ara amb aquest gol s'empipa, demana tensió constant, tot i faltar 5 minuts, m'encanta. Evidentment, perquè s'ha de mantenir la tensió, s'han d'evitar celebrar molt aquesta victòria, perquè demà es juga una final. Jo no sé, Carla, si tu també m'imagino, clar, tu vas arribar a jugar, si ara fent càlculs, a la categoria de plata de l'handbol. Sí, vaig jugar aquí amb el Molins, vaig jugar a Nacional i també amb el Castelldefels i el Gavà. Però bueno, quan et criden de casa, vens de cap. Això està molt bé, home, clar que sí. 27-15 l'Electrònic. Juga el Tortosa per la part dreta de l'atac, combina amb la seva central, cap a la lateral dreta, l'extrema que busca un altre cop la lateral, i la central no saben què fer, perquè no saben com passar, perquè la defensa del Molins és esplèndida. Al final acaben buscant a la pivot, que de manera molt contundent s'ha fet joc, però és que és atenció als, com ho diria, ovaris que té la jugadora del Molins, la Jennifer Navarro, que sent molt menys corpulenta que la pivot del Tortosa, doncs no fa ni un pas enrere i defensa amb molta solidaritat envers les seves companyes, David. Sí, i a més, ara aquest atac, però vaja, això està fet i les jugadores del Molins avui ho hauran de celebrar, no? Sí. Doncs mira. No gaire, però ho hauran de celebrar. Sí, és veritat, perquè demà s'ha de matinar. Què han de fer? Doncs un bon lloc on celebrar aquesta aturada que acaba de fer la Sílvia també amb el 27-15, i quan falten 3 minuts i mig pel final poden anar a Caldit, allà a celebrar-ho al carrer Foment número 6, avui amb gol. Quan acaba de marcar, doncs, Jennifer Navarro, el 28-15, que ja va de camí a Caldit. Et corregeixo, ha sigut la Inés, perdona. Ha sigut la Inés? Ostres, no ho he vist bé. És que veia que, clar, jo estava aquí, bueno, sí, ben corregit, sempre que vulguis, per això som. Issa Rabassa, que segueix demanant atenció, tot i el 28-15, ho veig des d'aquí, des de la graderia del poliesportiu, des de sota. Atenció, perquè Chaso llença el contraatac pel Club Esportiu Molins de Rei. Sandra Baño, que fa el 29-15, Adrià Casaín. Quin és l'ambient que presenta el poliesportiu municipal de Molins de Rei? Està ple de gom a gom, i et vull comentar, José, m'agradaria haver comptat des del principi del partit el nombre de gols que ha fet el Molins de Rei en contraatac, perquè deu ser un escàndol,
Doncs jo crec, mira, dels 29 fent un promig, jo juraria que gairebé més de 15 són a la contra. Mira, un altre. Atenció, quan sonen les senyals horàries de 7:45. Quina aturada! Ara de Paula Storac. Quin peu ha tret. Quin peu ha tret, un peu esquerre. Una aturada felina, típica de l'handbol amb el peu. Ataca el Tortosa, que no es rendeix, tot i doncs, anar gairebé 14 gols per sota en l'electrònic deu ser també doncs, complicat per les jugadores visitants anar tan per sota en el marcador sense fer un mal partit realment, perquè han lluitat molt. La juga el Tortosa per la part central, per la part dreta ara, jugant un altre cop per la lateral, que intenta passar entre el mig de dos jugadores del Molins, entre mig de Sandra Baño i Inés Solana, però no poden. Jugant des de l'extrem, ara atura el col·legiat del partit. Imprecisió, ja veiem, una pèrdua de pilota una mica estranya per part del Tortosa. Pichasso que vol llançar el contraatac, però diu que no, que ens aturem aquí, que juguem en estàtic, que anem guanyant de 14 i que queden poc més d'1 minut i mig i que no val la pena fer més sang, David. No val la pena fer més sang, que el David està d'acord. No val la pena, no val la pena. Ja, vaja, és que tampoc... Clar, ara és conservar una mica esforços de cara a demà, no, Carla? Sí, però encara se les veu ficades en el partit, no tenen el cap endavant, no? Bueno, és com veieu a la Issa, que tota l'estona exigeix i exigeix, és per això. No s'acaba fins que no s'ha acabat el temps. Escolta, David, veig aquí pel costat que la gent va amb roba força bufona, eh? Sí, van ben vestits. Van ben vestits, Potser han passat per Manà. Per Manà? Sí, una botiga que hi ha a Sant Feliu de Llobregat, a la Rambla Marquès de Castellbell, número 73, on et posen a la moda per tot, per anar a veure un partit de futbol, per anar a la feina, per anar a estudiar, per on tu vulguis, allà tenen de tot. A Sant Feliu de Llobregat, a Marquès de Castellbell, 73. Això és Manà i nosaltres seguim el poliesportiu municipal de Molins de Rei, 30 segons per acabar el partit. Ataca el Tortosa mitjançant la seva extrema, ara han xiulat falta, Inés Solana que llença el contraatac, ràpidament caronada cap amunt, pilota una mica dividida, ai, que llesta, ha estat la jugadora del Molins, ha estat Sandra González, que no ha pogut convertir el gol, però ha fet una jugada força de mèrit. www.viumolinsderrei.com, Ràdio Molins de Rei, al 91.2 d'FM, quan el Club Esportiu Molins de Rei s'acaba de classificar per la final de la Lliga Catalana d'handbol femení, també per les fases d'ascens de la divisió de plata de l'handbol estatal. Club Esportiu Molins de Rei 29, Tortosa 15. Zona de peu de camp, Adrià Casaín, quan tinguis a protagonista, no dubtis en tallar-nos. Ok. Carla, ha estat un partit molt bo del Club Esportiu Molins de Rei. Doncs sí, i ara felicitar-les i que tinguin molta sort per demà. Mirem ara des d'aquí, des de la graderia, la celebració en la pinya, la Carla que se'n va cap allà gairebé, s'estan donant ganes. Així se'n aplaudeix el poliesportiu municipal. David Guerrero, com ho veus? A més, ara que s'estaven saludant les jugadores, ha acabat el partit i la veritat és que ha estat un partit molt tranquil, sense tensió. Els àrbitres s'han comportat, no hi ha hagut cap jugada així molt polèmica, també el marcador ha ajudat i els conflictes entre un equip i l'altre han estat nuls o inexistents. Inexistents totalment. Veiem com les jugadores del Molins volen fer-se la foto amb la pancarta a la qual ens fèiem referència abans. Tots juguem Natàlia, tots juguem Jaume, a favor de la Natàlia, que està lesionada i no pot competir en aquesta final a 4, i a favor del Jaume, el conserge del poliesportiu municipal de Molins de Rei, que és l'ànima també una mica del poli i una persona molt vinculada I allà a aquest equip. Hi ha un altre cartell que diu moltes gràcies, afició, i on hi ha alguna cosa en petit que des d'aquí no veiem, però que hi ha com noms, no? O alguna cosa, a baix? Doncs... És que la meva vista tan lluny no arriba, eh? No. La veritat és que no. Però mira, ara la foto amb tots els de l'equip, amb els fisioterapeutes, amb els utillers. 1, 2, 3, Molins, ja som a la final. Adrià Casaín, emoció a tope, demà la que ens espera. Emoció a tope, partides d'avui, esperem que partides demà contra el Granollers a guanyar. I a veure quina jugadora podem tenir ara per parlar al final del partit. Adrià? Doncs a veure, fins que l'Adrià aconsegueixi una de les jugadores... Fins que l'Adrià aconsegueixi una de les jugadores, deixa'm dir que si has de jugar un pis, ja l'has de jugar tu, o has de buscar un pis... Jo vull anar-me a veure por ahí. Pues has d'anar a Guinot Prunera, a la plaça de la Vila, a la plaça de l'Ajuntament, a la plaça Catalunya. Allà és on trobaràs el millor lloc on trobar un lloc per anar-te'n a viure. Molt bé, doncs amb Guinot Prunera anem a entrevistar una de les jugadores. Adrià, no sé com ho tens. Ara ho intento.
Ara ho intentarem, veiem també mostra d'esportivitat les jugadores del Tortosa saludant a les jugadores del Club Esportiu Molins de Rei. Amb quines cares marxen, Adrià? L'Adrià que ara no ens escolta, però bé, ens escoltarà l'equip. Tinc aquí amb mi a Itxaso, una de les jugadores del partit. Itxaso, bon partit i demà a la final a tope, no? Sí, la veritat que hem disfrutat molt. Jo, sobretot, he disfrutat molt en l'equip i la veritat és que demà també penso que tenim que disfrutar, que és el més important. Ja estem en fases i és l'objectiu que teníem en la mente, no? I demà contra el Granollers, coneixeu el rival, heu jugat ja contra el Granollers, sabeu el que us enfronteu? Sí, en la Lliga nos han enfrentat, parlo una mica català, una mica mal, però... Tranquil·la, no passa res. En la Lliga ja hem jugat 2 vegades i crec que l'any passat vam perdre aquí i crec que aquest any és el nostre, no? Esperem que sigui així, molta sort per demà. Vale, gràcies. Moltíssimes gràcies a l'Itxaso, a Adrià Casaín, al micròfon autònom de Ràdio Molins de Rei, de www.molinsderrei.com. Aquí, Escola de Periodistes, la comunicació local, evidentment. Adrià, si estigues pendent a veure si podem agafar la capitana o a la portera, que la tens aquí a prop. Si podem parlar amb Cruz, no? Amb la Cruz estaria força bé, i tant. Estigues pendent d'això, recomptem el marcador final. Ha estat Club Esportiu Molins de Rei 29, Tortosa 15, en un partit que ha estat increïble. I l'Adrià, que ja té a la Cruz al seu costat. Adrià, endavant. Ara estic aquí, amb la Cruz, la portera, partidàs avui i demà a la final. Sí, pensábamos que siendo terceras, segundas y terceras y la experiencia del año pasado que iba a ser más duro, pero hemos estado muy bien, muy concentradas y ellas la segunda parte yo creo que han bajado un poco el nivel y bueno, también nos va bien de cara a mañana que no haya sido un partido tan duro, igual que Granollers, que su semifinal ha sido también un poco suave. Creieu que estareu fatigades per demà? Una mica de cansament hi haurà per demà al partit? Claro, cansancio siempre hay cuando hay 2 partidos en tan pocas horas, pero siendo una final yo creo que el cansancio se va y lo importante es jugar mañana, intentar ganar. El objetivo principal que ir a fases ya lo tenemos y mañana pues a disfrutar el partido y lo que sea será. Vale, molta sort. Gracias.